Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagant. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa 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 para pa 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 para pa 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 para pa pa pa. El Conxeta està de categoria. La xiqueta és cagadeta d'ella i el part una horeta curteta. Ja li diré que has preguntat. Bon dia. Què? Entrem o què? Adéu. Ja estem en casa, no? Que poques ganes tenia de vindre. Amb els dies tan bons que hem passat a la platja. I és que passarem. Tu confia en mi i ja veuràs com acabem vivint a la platja. Vinga, va, jo entre les maletes. Tu ves a la fàbrica que estaran esperant-te com qui espera Nostre Senyor. Ara en acabant, entre l'equipatge hi vaig. Vinga, Tomàs. Que ja no estem a la platja. Escolta, aquella no és Raquel? Raquel, filla, estàs dormint? Vols que et prepari alguna cosa per a desdejunar? Raquel, ¿estás ahí? No, Asun, eso se lo dices a otra. Es un cobarde y ya está. Mujer. Un cobarde. No es el hombre del que me enamoré. Una carta. Una carta, eso es todo lo que me ha dejado. Casi 3 años juntos y no ha sido capaz de decírmelo a la cara. Se dará cuenta, Raquel. ¿Cuenta? ¿De qué se tiene que dar cuenta? Si ya no está a tiempo de nada. Esto no tiene marcha atrás. Es que no éramos marido y mujer, Asun. Éramos mucho más. Al menos para mí. Es que Robert era mi amigo, mi compañero y ahora... ¿Ahora qué? Que no es nada. Estoy vacía. Solo siento rabia y vergüenza. Es que cómo he podido ser tan idiota. Y mira que lo supe, ¿eh? Lo supe en cuanto Paulín llegó al pueblo, lo supe. Y lo supe cuando lo vi mirarla y hablarle. Vamos, Raquel, nadie imagina... ¿Pero qué ha estado haciendo conmigo si quería otra? Yo estoy segura de que te quería. No ha hecho más que engañarme. Es que si lo hubieras oído hablar del futuro, todo lo que hemos luchado, todo lo que hemos vivido para luego salir huyendo como... Raquel, todo ha sido muy raro, muy precipitado. Ya te he dicho que igual recapacita y vuelve. No me creo que te haya dejado de querer. Mira, Asun, a ti esas razones te valdrán, pero a mí no me sirven para nada. Además, conozco a Robert mejor que su madre. Y sé que no vuelve. Y mejor para él, porque te aseguro que lo que iba a encontrar en mí no le iba a gustar nada. ¿Qué vas a hacer ahora? Pues no, me voy a quedar a velarlo en una silla. Claro que no. Y a ver cómo todo el mundo se compadece de mí. Me voy a Valencia. Es que la casa se me cae encima. Todo lo que hay en este pueblo se me cae encima. Buenos días, chicas. ¿Cómo estás, Raquel? Bien, Teresa, gracias. Voy a preparar un buen desayuno. ¿No dicen que las penas con pan son menos? Gracias, Teresa, pero no tengo hambre. Además, me voy a ir a casa que mi padre me estará buscando. ¿Ya te importa quedarte con Chimet? No, no hace falta eso. Pero ¿cómo me va a importar? Anda, marchaos tranquilas. Escolta, i si en lloc d'anar-me'n a la fàbrica em queda amb tu a passar el dia? Sí, i estarem la tovalla allà a la porta i a prendre el solet com quan estàvem a la mar. No, a la porta no, que encara fa fred. Però dalt, a l'habitació... Estàs carabassa. Has fet la maleta? No, encara no. Tranquil, que la desfaré jo. Molt bé. Mira. Has sentit com s'escolta la mar?
Deixa'm posar-la allà dalt. Així cada vegada que la veig me'n recordaré d'estos dies. Xxxt, espera. Vull que escoltem la mar. Igual que estos dies. Quan la sentíem des del llit. És traïdora. Hola. Ay, no os esperaba tan pronto. Ja hem vist ahí fora la pareta muntada i tu per ahí... Un moment. Mira. T'hem portat un regalet. Gràcies, bonica, però no calia. No calia, figa. Que no t'ho has guanyat o què? Bé, Dora, m'alegre de veure't. Però jo pegué cap a la fàbrica, que Robert estarà esperant-me amb una fotraca de faena. No cal que corregues tant, que a Robert no el trobaràs. I això? Que he eixit a fer una visita? Se n'ha anat del poble per sempre. Collons, don Anselmo. Pareix que li han posat a vostè un cuet al cul. No es para ja ni per saludar un amic? Bon dia, don Miquel. Perdonen, però és que no l'havia vist. M'alegre molt de veure'l. No veja com he trobat a faltar la partideta. Ja. Quan han tornat? Ahir de vesprada van tornar. Ret Déu, ahir de vesprada i no ha sigut vostè per deixar-se caure pel bar? Li passa alguna cosa, don Anselmo? Pareix que ha perdut vostè 1.000 duros. Estic buscant la meua filla. Home, no crec que estiga molt lluny, perquè el poble no és tan gran. Ja. És que este matí m'he alçat i no estava a casa i... La veritat és que estic un poc preocupat. I a quin sant ve tanta preocupació? Raquel no està bé. És que Robert... Li passa alguna cosa, Robert? No res, don Miquel, que... Què passa, Che? Que Robert ha abandonat la meua filla. Això és el que passa, don Miquel. Se n'ha anat amb la francesa. Ahir de vesprada, quan vam tornar, ja no estava. Li va deixar una carta a la meua filla i... se n'ha anat. Una carta? No m'ho puc creure. Això de Robert no m'ho puc creure. Recollons, don Anselmo. De Robert no m'esperava mai una cosa així. Ja. Ni vostè ni ningú. I clar, està patint vostè per Raquel. Com està la xicona? Com vol que estiga, don Miquel? Està desfeta, la pobra. Estic intentant convèncer-la perquè tornem a València i... però... I se n'aniran vostès del poble? I després del que ha passat, vostè em dirà què fem ací, don Miquel. Si hi ha alguna cosa que es puga fer... No ho sé, estiguen vostès ací, en València o on siga. Ja sap vostè on em té, per al que siga menester. Ja ho sé, don Miquel. I ara, amb el seu permís, me'n vaig cap a casa a veure si ha tornat. Clar. Mire, el que va davant, va davant. Au. És que no puc llevar-me-la del cap. Vaig a veure. No sé si tinc més ràbia o més vergonya. A quina mala hora va haver de vindre la mala sorra ixa. Això és de veres, però és que... És que no m'ho explique, perquè amb la dona que té el teu fill... Què tenia? Tirar-ho tot a rodar per la pècora ixa. Què parit, Blanca. Un deshonrat i un desvergonyit. Un deshonrat, un desvergonyit i el que vulguis. Però no t'oblides que encara és el teu fill, eh? Fill meu serà. Però et jure per esta que no torna a entrar en ma casa. I Raquel com està? Què diu? Ja veurem què diu. Encara no ho sap. Està a Alacant, la pobra. Ui, com que Alacant? Amb son pare. Què li direm quan torne Blanca? No he pogut dormir en tota la nit. Tenia davant la seva careta tot el temps. Escolta, és que Tomàs i jo l'hem vist a des quan hem arribat. A Raquel? Sí. I què t'ha dit? Res, no hem parlat amb ella. Si l'hem vista que anava tota feta un furó, carrera amunt. I on anava? No ho sé, igual aniria a Cal Falcó. Ai, me'n vaig a veure com està. No, espera, encara no. Ai, no voldràs que em quedi així? No, va. Deixa que respiri la xiqueta. Quan em va passar a mi allò amb Pasqual, tampoc no volia veure ningú. Igual necessita parlar a soles amb la seva amiga. Mala amiga. Va, Dora, no comences, eh? La francesa desfent el llit al meu fill i l'amiga parant-li taules a casa. No voldràs que ara ho pague tot un, no? Mira, Blanca, no em facis imbècil.
La culpa la tenen el meu fill i la puta ixa de la francesa. Però Asun tampoc es va portar com calia. Ai, què volies que fa la xica si se li presenta l'amiga en sa casa? Refilar-la si era menester. Que no crec que fuera jo la única que s'olorava el pastís. Bon dia, Jaume. Com va la cosa? Què hi ha, Tomi? Com ha anat el viatge? Bé, curtet. I Conxeta, com està? Està molt bé. Dolorida, però paga. Però la xiqueta és preciosa. Li han posat hora. M'alegra molt per ella. Escolta, Tomi, el meu germà... Ja m'ho ha contat ta mare a la botiga. Bé, ja saps com està la cosa. Encara no sé què farem amb la fàbrica. M'ha vingut tot una saxa. Just quan estava pensant tornar a la pilota. Però amb això ja em diràs. I com està Raquel? Encara no ho sé, no l'he vista. Se n'anà de viatge a Alacant fa uns dies. Ja ha tornat. L'hem vista este matí. Recollós pandereta! Si ja està així el que faltava pel duro! Com ha anat el viatge? I Conxeta com està? Està bé, Tonet. I la xiqueta també. A què venen eixes cares de bleda? Pareix que vingueu d'un soterrar. I Robert encara no ha vingut? Assenta, Tonet. Hem de xerrar. ¿Estás segura? ¿Y tan segura? ¿Qué hago aquí, Asun? Seguir en esta casa no tiene ningún sentido. Creo que yo también haría lo mismo. Oye, Raquel, ¿crees que te he fallado en algo? ¿Fallarme? ¿Pero por qué dices eso? Yo acogí a Paulina en casa. Va, no le des más vueltas. Que mira, igual al final hasta ha sido para bien. Que ahora ya sé a quién tenía en casa. Yo, Raquel, en cuanto supe que Paulín... Que ya lo sé, mujer, no te preocupes. Mira, pásame esa foto. Quiero que sepas que no te voy a dejar sola. Me voy contigo unos días a Valencia. Nos llevamos a Chimet y podemos salir, pasear, comprarle ropa. ¿Me das eso, por favor? Raquel? Sí? Home, per fi. Estava preocupat. No t'he vist este matí. Jo dic, esta xiqueta no s'ha clavat. Hola, Asun. Hola. Me alegro de verte. ¿Cómo estás? Muy bien. Muy bien. ¿Y tu padre bien? Sí, muy bien, gracias. Estupendo. Filla, ves que t'ho has pensat millor? Mira, crec que tens raó i em vindrà bé canviar d'aires. Clar que sí, dona. Tornem a casa. Jo faré el que siga menester perquè pugues treballar on vulguis. Home, no corregues tant. Ara després et prepararé la maleta. No cal, ja me la preparé jo. Agarrarem 4 coses i ja enviaré jo algú perquè replegue la resta. Estaba diciendo a la Raquel que me gustaría acompañarles unos días. Ah, bien, como quieras. Faltaría más. Filla, si vols encara podem eixir este matí. Agarrem el cotxe, dinem per la carretera i a mitjan vesprada en València. Home, però per a què tanta pressa? Mira, pare, jo no necessito eixir corrent, eh? A més, encara he d'acomiadar-me de tot el món. Tu també hauries de fer-ho. Sí, és de veres, tens raó. Demà de matí eixim. Molt bé, filla, com vulguis. Bon dia, tio. Què diu el diari? Quasi res, diu el diari. I de bon dia res, eh? Va, no se ho agarre tan a pit, que els periodistes exageren. I segur que siga el que siga no és tan greu. Collons amb el diari. Venint cap ací m'he trobat amb don Anselmo i el que m'ha contat m'ha deixat pedra. I què li ha contat? Alguna cosa del viatge a Alacant? No, d'ací. I és una desgràcia ben gran. Resulta que Robert ha pegat a fugir amb la francesa ixa que li diuen Pauline. I la pobra Raquel està que no es troba. Mai no m'ho haguera imaginat. Raquel estarà passant-ho malament. I diu que no li ha contat res més, don Anselmo? Et pareix poc? Ara hauran de tornar-se'n a València. Li ha contat don Anselmo que se n'anaven?
No, m'ho ha dit la tia Maria la Polla. Què et pareix? Clar que m'ho ha dit ell, home. Sense Robert ací, Raquel no fa res. La francesa està més bona que un pernil, però collons, jo em pensava que Robert i Raquel estaven d'allò més bé, tu. Això pensaven tots. Que la francesa estava més bona que un pernil? Que no, Tonet, collons. Però té igual, ara la putada ja està feta. I jo tot això ho veig més fosc que un dia de trona. Vols dir? Ho hi veig, és. Ja veurem com acaba tot i què farem. Jo no tinc molt clar que la fàbrica tiri endavant. I per què no ha de tirar endavant? Que no està Jaume o què? Jaume? Que no l'ha sentit? No sap si quedar-se o no. Clar que es queda, collons. Ell i Robert sempre han dit que així fem un equip de categoria. Fèiem, Tonet. Que era Robert qui tirava del carro. No, fem, eh? A veure si entre els tres no farem funcionar la fàbrica. No és tan senzill. Que Jaume vol tornar a la pilota. Que torne, que faça les dues coses, restar res del dau i portar la fàbrica. Collons, Tonet. Que fàcil ho veus tot. I tu què, negre? I el Falcó, què? Què de què? Jo no sé si eres soca o tu fas, que quan s'entera que Robert se n'ha anat, segur que vol estacar el nas. I haurien de treballar per a ell? No, per a Matia, la cega. En caguen sos? On vas? A parlar amb Jaume. Amb Jaume ja han parlat, a veure si es renta les orelles. Deixa-le estar amb les seues coses, que ja en té prou. Va, anem a esmorzar i a veure si aclarim les idees. Bon dia. Què? Ja t'has fartat de fer el gos? Bon dia, Ferri. On està Robert? Està al despatx? No. Robert no està. I nosaltres ja quasi que tampoc, que tiràvem cap al bar, eh? Vinga. Què collons fa este ací? Va, tira, que ara t'ho conte. Igual tens raó i estos ja estan fent camí. I que no hi ha manera que porten els impresos com toca. Tranquil, què més es va perdre en Cuba? És que ja en van 3. Ui, 3. Això no és res, home. Tu ves xano, que els veïns no s'aclarixen amb la paperassa. Se'n va, tio? Sí. M'he de passar per cabo el catarro, que diu que se li ha fet un clot davant la porta. Au. A veure què podem fer. Escolta, per què no et deixes tots aquests impresos i m'acompanyes? De pas, visitaríem don Celestino el retorn d'Almorací. El retorn d'Almorací? I això? Perquè ve avui a fer-se càrrec de la parròquia mentre torna don Cipriano. I caldrà fer-li el rendibú. Si has de vindre, dona taire que està al caure. No, millor en queda acabar això, que estos papers s'han d'enviar avui mateix. Però vaig a vostè tranquil i salude al retorn de la meva part. Tu manes, fill. Au. Recollons, quin cap que tinc. A veure, així està. És el certificat d'empadronament del Quilino. I com em ve de camí... Ai, fill, quin cap tinc. Vaig en compte, no se'l deixe cal Quilino. Ho intentarem. Adéu. Adéu. Blanca? Bon dia. Faries el favor de posar-me amb el 34587. Sí, de València. Gràcies. Don Ginés, com estem? Soc Lluís. Bon dia, Lluís. Alguna novetat? Has parlat amb cunyat? Encara no he pogut, però mon tio m'ha dit que se'n va a València amb la filla. Com que a València? Però pronte? No ho sé. És precís que parles amb ell abans que se'n vagi. Has d'esbrinar què li va respondre el governador. Quan puga el busque. Quan pugues no, ara mateix. Molt bé. El cride quan sàpia alguna cosa. D'acord. Se n'ha anat a França i ha deixat a Raquel més pensada que una rastrera d'alls. Tu has sentit això, Empar?
Serà possible? I tant que és possible. Au, va, posa'ls més, que estos gossos estan foradats. Ai, si és que els homes... Ai, els homes! Sempre pensant amb la bragueta. Sou tots igualets. I una merda, tots igualets. Això no ho diràs per este i per mi. Nosaltres no faríem això mai de la vida, que no, Tommy? Mira, Tonet, tu, aquell i l'arquebisbe de Toledo. Ala! Qualsevol home és capaç de fer-li una marranada com eixa a la seva dona, Que Robert no és el primer. Paqui, Què? eixa boqueta va. Boqueta? Explica'm quins motius tenia Robert per a deixar-se una dona com Raquel per la mitja figa de la franceseta. Robert és Robert i els altres som els altres. I què em dius de Pasqual? Paqui. Què? I el meu germà? A veure, el meu germà què? Vale, ja he eixit. Si callares la boqueta estaries més bonica. Té raó. En part, disculpa'm. Deixa-ho, ja ho arreplegué jo, No patisques, que no em passa res. No, deixa'l. Tu què, Tomàs? Com ha anat el viatge? De categoria. La xiqueta és preciosa. Ah, sí? Que bé. Mira, qualsevol dia tanquem el bar i ens n'anem tu i jo juntetes a veure la mar. Sí. Bé, jo vaig a de Sarassó i me'n vaig a Cas Falcó. Si és que si no ho dius, rebentes. I després soc jo el bocut, no? Voleu més vi o guarde la botella? El que has de guardar és la llengua. A mi posa'm vi, va. Bon dia. Raquel, filla. Estic tot el matí pensant en tu. Pensava anar a veure't en acabar d'escurar. Com estàs? Bé, estic bé. Ben fotuda deus estar. Que el que t'ha fet el meu fill, això no té nom. I si no té vergonya ni la coneix. Mira, Dora, si no t'importa, m'agradaria que no parlarem de Roberto. He vingut a acomiadar-me. Acomiadar-te? On te vas? A València amb mon pare. Però per a sempre? Ho entenc. Però no t'oblidaràs que esta casa no. I com vaig oblidar-me d'això, Dora? Ni que nosaltres som la teva família. Vindràs a veure'ns, no? Clar que sí, dona. I abans del que creus. És que em perdre un fill ja ne tinc prou. No m'agradaria també perdre una filla. Et trobaré molt a faltar, Raquel. I jo, Dora. Raquel, xiqueta. Era jo. Que bé que hagis tornat. Estem a soles? Tu veus algú més? Què hòsties fas ací i què vols? Don Ginés està un poc preocupat. Vol saber si tot va segons estava acordat. Què va dir-li el governador? Mira, ara mateix te'n vas i li dius al teu amo que fins ací hem arribat. No vull fer més tractes amb cap de vosaltres dos. Ho tens clar? No sé si està clar. Encara no m'ha contestat. És que no m'has sentit. He dit fora. Se'n va a algun lloc, don Anselmo? Estic preguntant-li si se'n va a algun lloc. Me cague en la mare que t'ha parit, però tu qui t'has cregut que és? Para el carro. Que para el carro jo? Mira, no jugues amb mi i ves amb compte, perquè encara pot eixir-te el tret per la culata. No jugue vostè. I no se li acudisca enganyar a don Ginés. Va donar-li-ho tot al governador? Per última vegada, Lluís. Vis d'esta casa ara mateix, si no vols que... Si no vull què? Pensa que està en condicions d'amenaçar-me? Mira, jo encara no he amenaçat ningú. Però tu ja m'estàs tocant els collons més del compte. Ves-te'n ara mateix d'esta casa, o et jure que et pega una somanta d'hòsties que no et reconeixerà ni ta puta mare! Vostè sabrà el que fa.
Empar, ¿cómo estás, hija? Muy bien, don Celestino no lo había visto. Muy bien, ¿y usted? ¿Cuánto tiempo sin venir al pueblo, eh? ¿Qué? ¿Qué cuánto tiempo sin venir al pueblo? Ah, no tanto. Que hice una visita a don Cipriano ahora... Bueno, no lo sé ahora, pero el hombre estaba perfectamente. Sí. Y no eran ni 2 meses. Es que se puso enfermo de la noche a la mañana. Ay, nuestro señor lo ha querido así. Pobre don Cipriano. Sí, pobre. Bueno, pero ahora seguro que en el hospital ese Portaceli lo dejan como nuevo. Que vendrá paño nuevo, no. Antes, mujer, ya lo verás. ¿Ha venido usted a sustituirlo? ¿Cómo? ¿Que sí ha venido a sustituirlo? Sí. Esperemos que por poco tiempo. ¿Y ha puesto un aviso? ¿Qué aviso? Que mañana a primera hora volveréis a tener misa. Ah. Podrías decírselo a la gente, por si no lo leen. Uy, usted por eso no se preocupe, que en este pueblo las noticias vuelan. Bueno, me voy, que me están esperando. Adiós. ¿Y tu novio? Sento, creo que se llamaba. ¿Aún está en la mili? Verá, don Celestino, es que ya no es mi novio. Reñimos hace tiempo. Ay, ¿qué dices, hija? Levanta un poco la voz porque habláis para el cuello de la camisa. ¡Que reñimos! Cuánto lo siento, no sabía nada. Bueno, me voy, que me esperan. Bueno, vaya con Dios. ¿Nos vemos mañana en la iglesia? Sí, allí estaré. Si puedo. ¿Que no puedes? Sí, bueno, ya veremos. Eso, allí nos veremos, muy bien. Eso. Adiós. Bon dia, Rafael. Es pot passar? Home, Joaquim, avant. Com esteu? Ha sonit Jaume. Ja m'han contat el que ha passat. En aquest cas, ja pots imaginar-te com estem. Ho sent molt, creu-me. I Dora, com se ho ha pres? A casa està passant-ho com pot. Ja. Jo només venia a dir-vos que si vos puc ajudar en alguna cosa ja sabeu on estic. Gràcies, home. I a més, venia a preguntar-te una altra cosa. Tu diràs. Ja sabeu què aneu a fer amb la fàbrica? No em malinterpretes. No he vingut ací a parlar de negocis. Això faltava. Al contrari, vull tranquil·litzar-te. Te ho agraeix, perquè encara és pronte per a saber res, saps? Ja, per descomptat. Cal deixar que les coses s'assenten i vagin al seu lloc. Això. Però vull que sàpies que passe el que passe, jo estaré al vostre costat. Jaume en tindrà per el que necessite. La família és el primer. I no pensi moure ni un dit sense que el teu fill ho sàpia. Eixa fàbrica la vau alçar Espedreguer i els Pedreguer continuareu duent-la. Gràcies, Joaquim. Esperem que tot s'apanye. I ara, tens temps per a fer-nos alguna coseta al bar? Ai, ho sent molt, però la feina no pot esperar. Si vols, ens aprenem esta vesprada, després de la partideta. Molt bé. Allí estaré. Molt bé. Ah, i això, dona-li ànims a la teva dona de la meva part. Molt bé. Joaquim, gràcies. Adéu. Buenos días, Blanca. Uy, don Celestino, qué sorpresa. ¿Cómo está? Ay, aguantando. ¿Pero dando guerra todavía? La guerra que dará usted. Es un decir, Blanqueta. Vengo a por vino de misa, del que se llevaba don Cipriano. Uy, don Cipriano. A ver si se pone pronto bueno. Sí, eso, vino del bueno. ¿Y viene usted para quedarse? Que si viene para quedarse. No, de momento a dar misa nada más. Mañana por la mañana será la primera. ¿Cómo le va a Xavi en el seminario? Ay, muy bien. Está hecho un hombre. Ya no le conocería a usted. ¿Y tu marido? Pascual se llamaba. ¿Cómo está? Pues verás que Pascual nos dejó. Madre de Dios, no sabía nada. No sabes cuánto lo siento. Dios lo tenga en su gloria. Ahora ya bastante, ¿no? Que no llevas luto. Lo que no sé es como don Cipriano no me dijo nada. Nada. Hija mía, hay que ser fuerte y aguantar los designios del Señor, que a veces nos pone pruebas muy duras. Com està el meu coret? Tomàs. Bon dia. Bon dia. Hola. Com ho tenim, Blanca? Fan falta llimoners?
¿Que no eres del pueblo? ¿No te conocía? Sí, don Celestino es Tomás, el hijo de la Petra, el repartidor de la fábrica de gaseosas. Ah, ya. Encantado, Tomás. Muy buenas las gaseosas. En Almoradí también se venden. Gràcies. Bé, Blanca, quantes vols? Cap, encara en queden 2 caixes. Molt bé. En aquest cas jo me'n vaig a la fàbrica, que tinc molta feina. Bien, encantado, don Celestino. Adiós. Me alegro por ti, hija mía. ¿Cómo? Sí, que la vida continúa. Y aunque Dios se llevó a tu marido... Hombre, don Celestino... Nada, nada. Que puso otro hombre en tu camino. Que la soledad es muy mala. Y que Xavi necesita un padre. ¿Quiere unas pastas regalo de la casa? ¿Qué? ¡Que le regale unas pastas! Sí, sí, muchas gracias. Mira a ver si tienes esas de almendra, que me gustan mucho. Vaya, sí que te has dado prisa en poner la mesa. Ay, Asun, qué susto me has dado. ¿Qué te pasa? Nada, que estaba pensando y ni siquiera te he oído entrar. Y no estabas pensando en nada agradable, porque esa cara... Ay, es que esta mañana en el bar, Tom y Tonet estaban comentando lo de... ¿El qué? Lo de Raquel. Pobrecita. Yo no he ido a verla por no molestarla. Pero si la ves, por favor, le mandas muchos besos de mi parte. Claro que sí. Es que no hay derecho, ¿eh? Lo que le ha hecho Robert no tiene nombre. ¿Y Pauline? Yo sé que Pauline es amiga tuya, pero lo que le han hecho no está nada bien. ¿Estás segura de que solo estabas pensando en Raquel? Bueno, en Raquel y en otras cosas. Otras cosas que se llaman sento, ¿no? Ay, Asun, es que cuando lo estaban comentando se me ha vuelto a remover todo. Y se me ha puesto un dolor aquí, como un nudo, que solo tengo ganas de llorar. Bueno, pues si necesitas llorar, llora. Sí, aquí me voy a poner a llorar mientras remuevo el puchero. Pues tómate el día libre. Anda, márchate. ¿Y la comida? No te preocupes, que no soy tonta y puedo servir yo. Muchas gracias, Asun. Hola. Adeu, Jaume. Adeu. ¿Qué le pasa, Paz? No se encuentra bien. He estado con Raquel. ¿Y qué te ha dicho? ¿Cómo está? Está muy dolida. Me ha dicho que mañana se va a Valencia. Lo tiene decidido. Vaya. Bueno, después de comer iré a verla. Tengo que darle los papeles y decirle lo que me pidió Robert que le dijera. Don Ginés, és vostè? Qui vols que siga? Has cridat al meu telèfon, no? És que porta més d'una hora intentant localitzar-lo. Respira, parla tranquil. Has parlat amb cunyat? Sí, però no ha volgut dir-me res. Com? Res, i no sap vostè com estava de gallito, si m'ha tirat de sa casa i tot. Tenia la maleta preparada, com li he dit este matí. Tu creus que ens la pot haver jugat? No ho sé, però la seva actitud no m'ha agradat gens. S'ha posat com un bou i m'ha amenaçat. Escolta, Lluís, s'encarrega't que no isca del poble, com siga. I com vol que fas això? Jo a tu et pague perquè actues. Busca't la vida. Per mi com si has d'agafar-lo dels collons. Ara mateix vaig cap allà. A dir-li 4 coses a ixe desgraciat. I això morro tan torta que ve ara? Que no t'agrada el dinar o què? El dinar té molt bona pinta. Ja. I per això estàs tan pansit. Escolta, no serà perquè se n'ha anat el teu amic Robert. Però si jo m'acabo d'enterar perquè m'ho has dit tu abans. Que els cabrons de Tom i Tonet m'han vist este matí i no m'han dit ni xufa. I tu estàs patint moltíssim per això. A veure, afluixa. A tu et passa alguna cosa? Què estàs rumiant? Aquesta fàbrica funcionava gràcies a Robert. Els altres són una colla d'inútils. I Jaume en qualsevol moment tornarà a jugar a la pilota. Si la fàbrica se'n va fer la mà... Eixa fàbrica no tanca. Això ja t'ho dic jo.
Ni don Joaquim ni els Pedreguer ho permetran. I a més, a tu què si tanca o no tanca? Tornes al magasin del Falcó i en pau? El magasin? Sí. Don Joaquín ja m'enviarà les llimonades i em va dir que no em menetjarà d'allí. Millor m'ho poses. Li dius que et fique d'encarregar de la fàbrica. Més confiança tindrà en tu que en els altres. Confiança en mi? A mi en té per a totes les merdes. Ui, amb perdó de la taula. Sí, amb perdó. Però cada volta tinc més clar que jo per a don Joaquim no pinte fava. Ferri, tu no patisques per res. Passa el que passe, a tu la faena no t'ha de faltar. Que no? Jo em va faltar una volta i ningú volia ni que m'acostara. Això és perquè Paqui encara no havia arribat al poble. I això què té a veure? Que a una mala sempre podries treballar així. Així on? Al bar? Sí. Un home ben fort ens vindria molt bé. Ui, ja vas a perdonar-me la vida? Vaig a portar-te el segon plat, a veure si te l'encerte. Mandonguilles o xipirons? Xipirons. I què té de dolent treballar al bar? Una faena com una altra. Sí. I una merda treballaré jo per a una dona. Ja veuràs com a València tot serà diferent. Tornaràs a veure les teues amigues. I pel treball ja saps que no has de patir. Ja ho sé, pare. Jo ja ho tinc quasi tot arreplegat. Tu has acabat de fer-te les maletes? Ja vaig jo, vaig jo. Hola, Jaume. Quina sorpresa. Bon dia, don Anselmo. Està Raquel? Sí, passa, està dins. Gràcies. Bon dia, Raquel. Com estàs, Jaume? Volia parlar amb tu. Bé, jo me'n vaig a pegar una volteta i així xerreu tranquils. Vinga, fins ara. Fins ara. Com estàs? Bé, amb ganes d'eixir del poble. D'això volia que parlarem. No, ja ho tinc decidit. Ja, si no vull convèncer de res. Només que has de saber una cosa. Tu diràs? Abans d'anar-se'n, Robert va parlar amb mi. Em va deixar uns documents on diu que et cedeix la seva part de la fàbrica. Si t'esporta. Vaja, tot un detall per la seva part. Em va dir que era el mínim que podia fer per tu. No vas a dir res? No vull saber res d'aquest negoci. Ni d'aquest negoci ni de res que tinga a veure amb ell. Bé, tal volta siga massa pronte per parlar d'aquestes coses. Jo només volia que ho saberes. I t'ho agraïsc. Però no. Per què no et quedes tu amb la part de Robert? Mira, pels diners no patisques, això segur que arribem a un acord. I ja m'ho pagaràs quan pugues. No, la fàbrica és teua, això ho ha volgut Robert. Mira, Jaume, com comprendràs, a mi ara mateix el que vulga o deixa de voler Robert m'importa ben poc. Queda tu la meva part. Si és que no és només això. Tu em coneixes molt bé, Raquel. Saps que aquesta feina no és per a mi. Jo de papers no tinc... Va, Jaume, que això de papers és qüestió de temps. I ja és un pot ajudar-te. I al cap i a la fi ja té el 50% de la fàbrica. Enjunteu les parts i negoci complet. Vull tornar a la pilota. Ja havia parlat amb un postor, el més fort de tots. Ho sent molt. No vull res que em lligui a este poble ni... Ni a nosaltres. No, jo no he dit això. Estàs segura, Raquel? Absolutament. No vull res que tinga a veure amb Robert. Escolta, Robert se n'ha anat. Però jo no voldria que ens posés a tots al mateix sac. Així sempre tindràs a Su, a ma mare, a tota la meva família. I també estic jo, Raquel. Tots et volem molt. Per a mi sempre seràs la meva germana.
Bona vesprada. Soc Quico Martí, fotògraf. Bona vesprada, Empar. Molt de gust. Eres de per ací? Sí. Teniu una flora i una fauna molt interessant, eh? Una flora i una fauna? Sí, molt interessant. No he deixat de fer fotos des que he arribat. I això per què? Dona, perquè és el meu treball. Ui, fer-li fotos a la brossa i als bitxos? Quina faena. Sí, treballo per a una editorial. Ah, que hi ha algú que pague per fer-li fotos a les plantes? A les plantes i als animals. Quins animals teniu per ací? Per ací, 4 llebres, 5 tors i algun porc senglar que aguaita de tant en tant. Ara, si vols veure animals, te'n vas directament al poble, entres al bar i ja veuràs ja. Tu vas cap al poble, ara? No, d'allí vinc. Estava pegant una volteta només. T'importa que t'acompanyi? Home, no sé jo. Dona, ho dic per si aguaita el porc senglar. Sí, si apareix, què li faràs? Arrear-li amb la càmera? Anem? Vinga. Quico, m'has dit? Sí, en part, no? Sí. Home, don Anselmo, precisament anaves a casa a buscar-lo. Què vol algun lloc? No, estic passejant. A veure si faig treballar les cames en compte del cap, que estic... Home, en aquest cas, anem a l'ara a fer una partideta, què li pareix? No sé què dir-li, don Miquel. Tinc moltes coses a fer, perquè demà per fi ens n'anem a València. Collons, don Anselmo, demà tan pront, eh? És el millor per a la meva filla. Vostè no sap com està la pobra. Com més pront canvia d'aires, serà millor per a tots. Ret Déu. Primer don Cipriano, ara vostè. Al remat en quedaré soles amb el tio Pep. No es crega que a mi no em sap malament, eh? Perquè així amb vostès he trobat moltes coses i és on millor estic. Sap què li dic? Que demà serà demà. Però avui no em negue vostè el plaer de fer l'última partida de dòmino tenir-lo de parella. Vinga, va, anem a fer aquesta partideta. I dius que t'envien d'una editorial? Sí, estem fent uns articles de botànica i zoologia per a una enciclopèdia. Plantes, herbes medicinals, eixes coses. Que interessant. Sí, jo busque les plantes autòctones i les retrate. Després un company escriu el text i posem l'article al llibre. Autòctones? Autòctones no he sentit jo mai que tinguem al poble. Ah, sí tenim espígol, timonet, però autòctones no, eh? Espera. Si et paguen bé no és mala faena, no? No et deixaràs fent fotos. Mira, Empar, eixa és la planta que estava buscant. Timus vulgaris. Timus vulgaris? Si això és timó de tota la vida. Exacte. Mira, jo d'herbes no entenc, però a mi se planteta fan a ells un licoret que està molt bo. I el tenim al bar, eh? Licor de timó? Crec que no l'he tastat mai. No? Això no pot ser. Tu no te'n vas d'este poble sense tastar-lo. Va, anem al bar. Molt bé, espera, Empar. Li faig una foto i peguem cap al bar, val? Ja. Au. Així està, el 3 pito. Au, don Miquel, partideta guanyada. Ha jugat vostè com un campió, don Anselmo. Llàstima que hagi d'anar-se'n. El que és una llàstima és veure com juga el meu gendre. No me les repetís encara que les telegrafie. Deixa-la estar, que vostè ni amb ell ni amb don Cipriano té prou per a guanyar-nos la partida. No sé si això és un compliment, però per si de cas li ho agraïs, Anselmo. Bé, senyors, jo he d'anar-me'n. Bé. I jo també. Me'n vaig cap a l'Ajuntament. Don Anselmo, després li faig una visita i ens acomiadem com cal. Molt bé. Vaja preparant l'herbero. Anselmo. Joaquim. Au, tio Pep. Au, Miquelet. Don Anselmo. Digue'm. Si té un momentet... Sí. M'agradaria parlar amb vostè en algun lloc més tranquil. Home, si vol, eixim fora. Vinga, anem. Què, Rafael? Pareix que t'han pegat una bona pallissa, eh? Va, fem-nos un conyaquet i veuràs com se te passa. No em vindrà malament, no.
Vinga, posa-li un pa aquí. Ai, caga en la punyeta. Els collons de la ulla esta. Hola, Dora. Yo venía a hacerte una visita, pero si no es buen momento. Teresa, pasa, que no creo que de esta me dé sangre. Siéntate. Ay. Nada, solo he pasado para ver cómo estabas y por si necesitabas algo. Pues me alegro, porque mi padre y Rafael se han ido a echar la partida y a mí me vendrá bien un poco de compañía. Joaquín también se ha ido al bar. Creo que ha quedado con Rafael. ¿Y Chimet? ¿Correteando por casa está? Tienes que venir más, Dora. No sabes cuánto se alegra el chiquillo cuando te ve. ¿Un café? ¿Una copeta de herberín? No, gracias, Dora. Yo... Mira, desde que nos enteramos ayer de todo, no he podido dejar de pensar en ti. Qué calamidad, Teresa. Por más vueltas que le doy. Aún no me puedo explicar cómo mi hijo ha sido capaz de hacer una cosa así. Pobre chiquita. Ya sé que no está bien que yo lo diga. Pero cuando pienso en mi hijo, solo siento rabia. Rabia por él y por mí, por no haber podido hacer nada. Pero, mujer, ¿y qué podías hacer tú? Todo pasó delante de mis narices. Lo veía venir y no fui capaz de detenerlo. ¿Pero cómo ibas a detenerlo, Dora? No ganas nada castigándote. Robert hizo lo que hizo y tú no eres responsable de nada. Raquel lo dio todo por él. Y ahora la pobre se ha quedado sin nada. Raquel tiene la mejor suegra del mundo y ella lo sabe. A ella también la voy a perder. Ya sabes que se marcha. Sí, me lo ha dicho eso. Dora, tú y yo las hemos visto de todos los colores. Deja pasar el tiempo. Mucho tiempo habrá de pasar, Teresa. Porque esto que tengo aquí, esto no habrá quien lo saque. Sí, mujer. Saldrá, pero poco a poco. Y al final no será más que otro dolor. Y pasará. ¿Y Raquel? Raquel es joven y lo superará. Y mucho antes que tú. Ya lo verás. Sí, mi tía se ha ido a ver a Dora. Les vendrá bien, que parece que hacen buenas migas. Les vendrá bien a las dos. Mi tía también necesita con quién hablar. Bueno, pues los espero aquí. Así estoy un rato con Chimel. Claro, mujer. Pero ten en cuenta que lo vas a tener unos días en Valencia, que no te voy a dejar que te vayas sola. Ahora vengo. No, mi padre no está en casa. Solo estamos nosotras y mi hijo. ¿Les puedo ayudar en algo? No, muchas gracias, señora. Tengo que hablar personalmente con él. ¿Ha dicho dónde iba? Sí, al bar. Ha quedado con mi suegro. De acuerdo. Gracias otra vez. Señoras. Si jo no dic que no, segur que Raquel té raó i el millor per a ella sigui anar-se'n del poble. Però no em faig a la idea. És que no és tan fàcil, tio Pep. Mire, això no cal que l'ho diga. Però per a la meva filla vostès són tan família o més que jo mateix. I durant molt de temps li van donar tot el que jo no vaig saber donar-li. Si això és d'eixa manera... Això és així, tio Pep. Això és així. Vostè ho sap millor que jo. Si això és d'eixa manera, don Anselmo, em sabria molt malament no tornar-la a veure. Però, home, vostè no té per què pensar això. Clar que ho pense. Les coses semblen molt fortes. Però després, amb la distància, amb el temps van pesant cada volta menys. Té tota la raó. Però crega'm, això no passarà. Això espere. Sobretot per la meva filla. Bo, i per vostè igual, eh? Vull que sàpiga que el considere un bon amic. Gràcies, tio Pep. Vostè per a mi també és un amic. Per això em fot anar-me'n.
Tot este temps que he estat així a l'Alqueria ha sigut especial. He retrobat coses que creia oblidades. Si és que a la ciutat, diguen el que diguen, no saben viure. Allí, amb tant de soroll, no s'escolta ni el que diu la gent. Cal bramar per a dir les coses. Té raó, tio Pep. Li puc assegurar que a molta gent de la ciutat pagaria la pena no escoltar el que diuen. Tio Pep, jo me n'he d'anar a Valderreu a acomiadar-me d'un amic que ja deu estar esperant-me. No patisca, don Anselmo. Demà encara es veurem un 15. Molt bé. Va, Tonet, deixa la maquineta dels collons que hem de tornar a la fàbrica. Collons, pandereta, com vols que ho deixi ara? Si estic a punt de guanyar-li una partida. Don Joaquín Falcó. Hombre, Cabo Querales, ¿qué ocurre? Deténgalo. No, esperen. Se están ustedes equivocando, ¿eh? Pero les digo que se equivocan. ¡Suéltenme! ¿Qué pasa, Joaquín? Yo qué sé, Rafael, pero ¿quieren soltarme? Esto es un error. Dígame por lo menos por qué me detienen. En la comisaría de Valderreu ya le dirán lo que le tengan que decir. ¿Y don Miquel Falcó? ¿Está aquí don Miquel Falcó? No, pero ¿qué quieren de nosotros? ¿Por qué cojones busca a mi hermano? ¿Pero qué cojones? Espere. Espere un momento, señor agente. Esto debe ser un error. Usted se calla y quítese de en medio. ¿Dónde está el alcalde? Pues estará en el ayuntamiento, yo qué sé. Pero quiero explicarnos qué es lo que pasa. Vamos. I ja no només per la partida, és que amb don Anselmo pots parlar de qualsevol cosa. I en un poble d'ambercocs com és este, jo, què vols que et diga? ¿Qué pasa? Agentes, ¿puedo hacer algo por ustedes? Don Miquel Falcó, está usted detenido. ¿Cómo? No, esto no puede ser. ¿De qué lo acusan? De fraude fiscal y de malversación de fondos públicos. No puede ser. Deben ustedes estar equivocados. Me temo que no lo estamos. Póngale las esposas. Espera un momento, agente. Mi tío tiene derecho a... ¿Y usted quién cojones se cree que es? Soy su abogado. Hagan el favor de soltarlo. Las esposas no son necesarias. ¡Cállese! Y tenga cuidado, no vaya a ser el siguiente. Tranquil, Lluís. Tranquil. Deuen estar enganyant-se. Tu, mira a veure què pots fer. No patisca. L'ajudaré en tot el que puga. Ja ho sé, fill, ja ho sé. Cortijo, quédese aquí y requise la documentación pertinente. Escolta, Quico, si pensaves estar uns dies pel poble, podries quedar-te al bar. Vols que dorga al bar? No, home, no. No, és que la meva sòcia i jo hem preparat en el pis de dalt una habitació, per si algú vol passar la nit. És que, a banda del bar, volem muntar una fonda. I està bé, aquesta habitació? Sí, molt bé. Era de l'amo del bar. I a més, tu l'estrenaries. Dona, si no demaneu molts diners, a mi em pareix bé. Molt bé. Escolta, no m'havies dit que hi havia tant de moviment al teu poble. No, si això no és normal. Segur que ha passat alguna cosa. Sí? Sí. Hija, espera. ¿Qué está pasando? No lo sé, doña Teresa. Nosotros acabamos de llegar. Vamos a ver. Sí. ¿Qué pasa, don Miquel? Per l'amor de Déu. Es vol dir per què collons s'emporten estos homes? Joaquín, por el amor de Dios. ¿Qué te han metido ahí, Joaquín? Teresa. ¿Por qué te lo llevan? No lo sabemos, Teresa, no lo sabemos. No patisques, Miquel, segur que no és res. Això... Què collons està passant així? Gallo, vinga.
això? Què ha passat així? Això voldria saber jo. Ha vingut la Guàrdia Civil i han detès a don Miquel i a Joaquim. Com? Però per què? No ho sé, fill. No han volgut dir res. Caguen dena. Ja. Jaume. Pare, hem de fer alguna cosa. I tant que hem de fer, però eches tu què. Teresa, presta tu casa y cuéntale a Asun lo que ha pasado. Empar, fes el favor. Acompanya Teresa a casa, vols? Sí, clar. Kiko, ves al bar i li dius a Paqui, la meua sòcia, que vas de la meua part i que et prepare l'habitació. Va. Vamos, doña Teresa? Sí, hija, gràcies. I nosaltres què? Nosaltres a l'Ajuntament. A veure si Lluís sap alguna cosa. Va, anem. Vinga. Què és tot això, Lluís? Tu saps què collons està passant? Què vaig a saber? Només sé que han entrat així de mala manera, s'han emportat a Montillo i després ho han retirat tot. Però què estaven buscant? Alguns documents s'han dit, no sé, però per més que els he preguntat no m'han volgut dir res. Que guindena. I què es pot fer? Tu eres advocat, no? Jo me'n vaig immediatament a la comissaria de Valderreu, a veure si puc esbrinar per què els han detingut. Bé, me'n vaig amb tu, va. Vinga, va, doneu-vos aire. Va, Lluís. Pressa. Pero mujer, es su vocación. Sí, pero no me hace ninguna gracia. Tendrías que conocer a Ugalde y a todos los pájaros que le rodean en Miami. Bueno, pero Miami no tiene nada que ver con esto. Aquí es otra cosa. No puede ser. Asun, ¿qué pasa? ¿Por qué traes esas caras? Hija, qué desgracia. ¿Tu padre? ¿Dónde está mi padre? La Guardia Civil se lo ha llevado detenido y a tu tío Miquel también. ¿Pero por qué? No se sabe, no han querido decir nada. Los han esposado y los han metido en un coche. ¿Pero y dónde se los han llevado? No lo sé, no sabemos nada. Jaume y Rafael han ido a buscar a don Luis a ver si sabe algo. Dios mío. Va, tranquila, ¿eh? Esto tiene que ser un error. Vamos a esperar a que llegue Jaume y que nos diga qué ha pasado, que ahora tampoco podemos hacer nada. ¿Vale? Empar, por favor, ¿puedes? Sí, sí. Preparo tila para todas. Gracias, hija. Serà possible. Com t'ho dic. I no em dic per què? Ni una paraula. Teresa estava allí? Sí, estava a la plaça com tot el món. La pobra no podia ni parlar. Una darrere d'una altra. Fa un moment estava així, intentant animar-me i ara... Rafael, digues, se sap alguna cosa? Ni pruna. Jaume i Lluís se n'han anat a Valderreu a veure si descobreixen per què els han detingut. I nosaltres? No anem a fer res? Nosaltres anirem a casa al Falcó. A fer costat a Asun i a Teresa. Sí. Segur que Jaume també anirà allí quan torni. Es podrien dir si volen que es portem a Ximet a dormir així. Així ens estalviem una faena. Mira, vaig a agafar també el perol del caldo que tenia preparat per a demà. Que més tard ens vindrà bé. Bé. Ben fet, filla. Un pla de caldo sempre cau bé. I aquieta els nervis. Hola, filla. Ai, pare, per fi arribes. On estaves? Jo he anat a Valderreu a acomiadar-me d'un amic. Així que no t'has assabentat de res. De què? Què ha passat? Han detingut a don Joaquim i a don Miquel. Com que els han detingut? Per què? No ho sé, pare, ningú no ho sap. No has acabat de replegar les coses? No, ara no és moment d'anar-nos-en a València. Asun em necessita. Està bé, filla, com vulguis. Ah, pare, Digues. vull demanar-te una cosa. Vull que crides els teus contactes, a tots. Que facis tot el que pugues per ajudar el Falcó. Pare, Què? que el teu amic està tancat a la presó. El teu amic i el pare d'Asun. L'home que tant va fer per mi quan vaig arribar al poble. Ja ho sé. Només estic pensant. Filla, crec que és millor que tornem a València. Des d'allí puc ser més útil. Des d'allí puc parlar amb la gent personalment, en lloc de cridar-los per telèfon. Bé, em sembla bé, però jo em quedaré igualment. Almenys fins que tot això es resolga. Que els meus amics em necessiten. Molt bé, filla, molt bé. Això ha de ser alguna jugada bruta de don Joaquim. Això no ho saps. Així que la boqueta tancada. Ja ho veuràs. I de camí ha enganxat a don Miquel. Ja ho sabrem, Tonet.
Però són dos persones majors i dic jo que no calia traure'ls amb les manilles, com si foren dos furtagallines. A saber si no ha sigut per política. Siga pel que siga. No li pegues més voltes i deixa de xafardejar. Esperem que tot sigui un error i demà de matí els tinguem al poble. Vols un cafenet? No, no, gràcies. Sembla que en bon dia he arribat al poble, eh? La veritat és que sí. Has estat a la plaça? En primera fila. Soc Quico Martí. Molt de gust. Ell és Tonet, un amic, i ell Tomaset, el meu cosí. Portes bona màquina? Sí, sóc fotògraf. De veres? Has tret alguna foto de la detenció? No, no m'ha donat temps. Ha sigut tot tan ràpid. I tant. Els guàrdies no van a miraments. Se n'han anat con la picada dels fesols. Vols fer-te un herbero amb nosaltres? Això va de categoria per agarrar la som. No, no, gràcies. Ja estic prou cansat. M'he passat tot el dia caminant per la serra. Si vols xitar-te ja, jo t'acompanye dalt, que l'habitació està preparada. En part tardarà molt encara. Ui, en part, després de tot el que ha passat avui, igual fa nit a els amos. Bé, en eixe cas pugem. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Jo torne ara. No me lo puedo creer, Asun. Ver a tu padre y a tu tío ahí en el coche como si fueran dos ladrones me ha roto el alma. No te preocupes. Ya verás como en cualquier momento aparecen por esa puerta. Pero si se los han llevado como a criminales, por el amor de Dios. Jaume, ¿cómo están? No nos han dejado verlos. Los tienen incomunicados. ¿Pero cómo es posible? Ha sido con Lluís, ¿no? A él le habrán dejado entrar como abogado. Él tampoco ha podido hacer nada. El oficial de guardia nos ha dicho que esperemos hasta mañana, a que hable con el juez. Pero al menos os habrán dicho por qué los han detenido. Los acusan de desviar fondos públicos a una cuenta bancaria. ¿Pero cómo que desviar fondos? ¿Y a qué cuenta? Supuestamente han estado robando dinero del ayuntamiento. Eso es absurdo. Mi padre nunca haría una cosa así. No hace falta que me lo digas. Yo tampoco me lo creo, Asun. Ni tu padre ni tu tío. Por supuesto que no. De todos estos años que lleva de alcalde, ni siquiera ha tenido nunca una denuncia. Eso mismo les ha dicho Lluís, pero no contestaban. No daban ninguna razón. Todo esto es muy extraño. Lluís se habrá quedado allí, ¿no? No, ha venido conmigo. Se ha ido directamente al ayuntamiento a ver qué papeles se habían llevado y hacer algunas llamadas. Supongo que después vendrá a decirnos algo. Ja abro jo. Bona nit, Empar. Bona nit. Bona nit. Passen al saló. Gràcies, Dora. Filla. Jo m'havia estimat. Com va, xiquets? Com va? Hola, Asun. Hola. Sí? Moltes gràcies, Blanca. Ja està, don Ginés. Tot ha eixit com estava previst. Ja ho sé, Lluís. Ho he vist tot. Estava al poble? Sí. He anat a estirar-li de les orelles a cunyat, però el remat no ha sigut necessari. Pel que es veu, l'home va complir l'encàrrec. Ja t'havia dit que el tenien ben agafat pels sous. Sabia molt bé el que s'estava jugant. I ara què, don Ginés? Ara s'ha setat el ball i ens toca ballar a nosaltres, xiquet. O prefereixes que et diga senyora alcalde? ¿Cómo estarán? No lo sé. Els acusen d'haver-se apropiat de diners públics. Quins diners públics? Qui és el fill de puta que diu això i per què ho diu? Has parlat amb don Lluís, no, Sal? No hi ha manera de fer-me amb ella. Això no té ningú sentit. I quina explicació li trobes a tot això? Una trampa. Algú ens ha posat una trampa. M'alegre molt que hagis vingut. Esta nit he estat pensant molt en tu. Hola, inspector. Soy Jaume. Hombre, mi amigo Pedreguer. ¿Cómo va eso, Jaime? Pues que necesito su ayuda. Escolta, ton pare no està? No, ara no.
no està, però... Vol que li diga alguna cosa? Dis-li que li agraeix molt l'ajuda que ens va donar. Per a detindre els germans Eixos, els Falcó. En part. Ja estic desitjant revelar-la. Jo només veig una manera d'eixir. L'autoinculpació, tios. ¿Qué? Ni tu tío ni yo hem fet res. Estoy aquí con carácter de urgencia. Es usted el nuevo alcalde de la Alquería Blanca. Miquel, ¿qué pasa? Ayuda en Lluís.